goes on and on. Hola, soc Carme Elias, actriu. Estic parlant des de La Nucia. Acabo de fer una representació d'una obra de teatre que vaig estrenar a Barcelona, El Galop, de Mark Hampton, dirigida per Guido Torlonia, i on sóc l'única que actuo, o sigui, no haig d'explicar res més dels altres actors perquè no hi són. És la primera vegada que faig un monòleg, estic molt contenta de fer-lo, estic feliç amb aquesta funció i molt contenta d'estar aquí a la Nucia i moltes ganes de seguir recorrent una mica el País Valencià i arribar a València. Espero que d'una manera o altra al llarg del temps, perquè crec que hi haurà oportunitats doncs puguem venir a València i poder saludar-vos personalment. Gràcies. I com és de garantia, se n'anava a la feina a 8:45 amb una puntualitat absoluta i elegantíssim sempre. Era obsessivament minuciós amb la roba. Es va planxar els cordons de les sabates fins al mateix dia que es va morir. Esclar que els cordons de les sabates aviat els planxes. Tots els meus clínex i tots els meus bitllets de dòlar estan planxats. Tot tornava a ser nou, com als anys 20. El jet, la píndola, els hippies, ningú no suportava la llargada dels seus cabells. Però a la roba hi llegies la revolució. I els texans, els texans, són l'invent més important després de la góndola. Una preciositat.